dic Antonio Pino, encara que sóc més conegut com a Reven, i em dedico a jugar professionalment a League of Legends. League of Legends. League of Legends. Carla Rodríguez. Gemma Manzanero i sóc la parella del Reven. Teresa. I Antonio. Dirigeix una companyia en el sector de los esports electrònics. League of Legends és un joc multijugador online en el qual, bueno, es juga 5 contra 5 i es tracta de diguem, destruir la base enemiga. Que no entendemos, ¿no? No lo entendemos. Yo algunas veces estaba allí en su habitación y entraba, me fijaba y, bueno, pero me quedaba igual. Jo fa 4 anys que jugo aquest joc, soc una enganxada, i de fet el vaig conèixer ell per això. Cada minut hi ha més de 360 accions, de les quals has d'estar atent, o clics, o decisions. ¿Cómo puedes continuar 4 años con el mismo juego? Solo han jugado 60 millones de personas. Mataban los muñecos y resucitaban otra vez, o sea que no entiendo nada. Al meu voltant, quan em diuen, escolta, de què es dedica la teva parella? Pues clar, jo els hi explico i la gent diu, ah, o sigui que cobra i fa tot només per moure un dit a la pantalla. I això és constant. Jugues el primer cop, no t'enteres de res, jugues el segon, et comences a enterar i et comença a agradar i el tercer ja t'està agradant. A molts pares els encanta, sempre miren vídeos seus. Nosotros no sabemos ni encender un ordenador, no. Ahora vamos a hacer un cursillo. Tenim Corea, que és com la mega, no? Llavors, Estats Units i d'Europa, Alemanya. Tenen, a part d'un entrenador, dos, tenen potser 5 analistes. L'alimentació, les hores de son... Psicòlegs, entrenadors, companys d'equip... No és un esport com a tal, no és una activitat física, però bueno, és una activitat mental. Pots començar a despuntar als 16, 15, 16 anys, comences a despuntar. Ja et veuen si ets un jugador amb talent, i llavors jo crec que acaba 25... Jo crec que això creixerà molt, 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 i d'aquí un temps, doncs ja, com hem dit abans, els nens no voldran ser Messi, voldran ser Reven. Clar, és una estrella més, no? O sigui, ell va pels passadissos i la gent es para a fer fotos amb ell, vol firmes, volen parlar... I que lo siguen. Jo m'emociono mucho. Que hi dediques les teves hores, però que també tens vida social, que la gent es pensa que la teva parella no té vida social i que sou uns raros que no sortiu de l'ordinador, i no és per res així. Sí, como estaba siempre metido en la habitación, pues le pusimos la habitación del diablo. Antonio, vamos a cenar, Antonio, vamos a comer. Espera, espera. Y yo ya la palabra espera ya me subía por las paredes. Y un día se mosqueó y entró y cogió el ordenador, ¡es que lo tiro! Y dejó los estudios. Y yo veía que estaba trabajando realmente al 20% o 30% de lo que podía llegar realmente a hacer, pero tampoco tenía más tiempo físico para hacerlo. A ver, a mí se me vino el mundo encima. Tampoc t'explica les seves coses perquè jo les entenc, vull dir, una altra persona potser li costa una miqueta més. Veuen que és un nen jugant a videojocs, no? I darrere hi ha molta, molta feina, que no és només jugar. Yo ahora mismo vivo de esto, me pago yo lo que... la comida, la estancia, tengo que pagar un piso en Barcelona. Fa vídeos a YouTube, fa stream en directe, i es cuida l'imatge. Yo voy a apoyar a mi hijo, si es lo que él quiere. Pero aunque tuviese un sueldo la mitad del que tengo actualmente, me valdría la pena intentarlo porque es eso, soy completamente feliz y hago lo que me gusta y lo que he soñado siempre hacer.